tothom, és possible crear un sistema que funcioni pràcticament sol, gairebé com un bosc? Doncs avui veurem la història de com un simple tros de terra es pot transformar pas a pas en un ecosistema que s'autoabasteix i bull de vida. Bé, i aquí rau la pregunta clau que ens guiarà durant tota aquesta anàlisi. Com pot un terreny erm, bàsicament buit, arribar a ser un ecosistema ple de vida i autosostenible? És una història de transformació, De com un espai que depèn de tot es converteix en una font de vida autònoma. I el primer pas, com gairebé sempre, és el disseny. Exacte, tot comença amb un disseny. Aquest viatge no és fruit de l'atzar ni de bon tros, és un procés totalment planificat que portarà l'ecosistema de necessitar un munt d'ajuda externa a generar els seus propis fruits, literalment. Comença en una fase superfràgil, com una infància, i va avançant cap a una maduresa ja plenament productiva. I al contrari del que es podria pensar, aquesta història no comença amb una explosió de vida i abundància. No. De fet, és tot el contrari. Comença amb un sistema molt jove, molt vulnerable, que depèn al 100% de la intervenció humana per poder sobreviure i simplement arrelar. Entrem, doncs, en la primera fase, la dels fonaments. Pensem-hi com el naixement de l'ecosistema. I aquí la paraula clau, la que ho defineix tot, és protecció. El sistema és superjove, delicat, necessita un entorn segur, gairebé com una incubadora per poder començar a créixer. Així que, quines són les primeres accions? Són absolutament crucials. Primer de tot, protegir les plantes perennes, o sigui, els arbres. Pensem que seran la columna vertebral de tot plegat en el futur. Després s'introdueixen animals petits, com ara gallines, que ja comencen a aportar fertilitat, però sense ser destructius. I finalment es creen uns estanys bàsics per introduir l'aigua, un element vital, és clar. A veure, anem a mirar les barreres. Tot, absolutament tot, està tancat i protegit. Cada arbre petit té la seva pròpia armadura, un protector individual, els animals són petits i estan confinats, no poden anar per lliure. És un entorn controladíssim, gairebé una incubadora a l'aire lliure, on cada element està superprotegit per poder arrelar bé. Molt bé, passem a la segona fase. Ara el sistema entra en el que podríem anomenar la seva adolescència. Ja no és tan fràgil com abans. Comença a guanyar força, a fer-se més complex, més resilient. Tot això construint sobre aquells fonaments que es van establir a la primera fase. I aquí entra un concepte que és absolutament clau, la perenització. Què vol dir això? Doncs, bàsicament, és el procés en què les plantes de llarga vida, com els arbres i els arbustos, s'estableixen de debò. I això és el que dona una estabilitat real a tot el sistema. A mesura que creixen, creen una estructura permanent que, transforma radicalment tot l'entorn. Els canvis en aquesta fase ja es noten, i molt. Els arbres ja són més grans, ja no necessiten aquells protectors individuals. L'estany, allò és un festival de vida, cada cop més diversa. Però atenció a un detall important, la tanca perimetral encara hi és. Això vol dir que el sistema és més fort, sí, però encara no està preparat per aguantar la pressió d'animals més grans. Anem a veure els detalls, que són fascinants. Els protectors ja no calen. Les gallines i els ànecs ara campen lliurement i ajuden a fertilitzar el terra sota els arbres. A l'aigua no és que només hi hagi més vida, és que s'introdueixen sistemes molt enginyosos, com una piscifactòria flotant que crea un cicle on els insectes atrets alimenten els peixos. És increïble. Tot, absolutament tot, comença a connectar-se. I finalment arribem a la tercera fase, la maduresa. Aquesta és la fase adulta de l'ecosistema. És l'objectiu final, un estat d'estabilitat, d'alta productivitat i amb una complexitat que, s'assembla moltíssim a la d'un sistema natural. Aquí el canvi és radical. Les tanques, fora, desapareixen. Això permet que animals més grans puguin entrar de manera controlada, per pasturar i fertilitzar. El que abans eren uns quants arbres aïllats, ara és un bosc productiu i dens. I els estanys ara són ecosistemes aquàtics complets. Tot funciona de manera integrada, gairebé sense necessitat d'ajuda externa. I aquesta cita és la clau de volta de tot. El sistema ara genera la seva pròpia cobertura orgànica, el seu propi mulching i els seus propis fertilitzants. S'ha passat de ser un simple consumidor de recursos a ser un productor totalment autosuficient. Les fulles que cauen creen aquest encoixinat, aquest mulch, que nodreix el sol i els animals aporten els fertilitzants. És perfecte, el cicle es tanca. És clar, aquesta nova autosuficiència canvia per complet el paper de les persones. Ja no es tracta d'estar constantment aportant energia, treballant i sense parar.
Ara el rol és un altre. És observar, entendre i guiar el sistema, però de manera molt més subtil. La transformació queda claríssima si posem els dos extrems cara a cara. A l'inici, què teníem? Un sistema que consumeix energia, que necessita tanques i protecció, i amb una diversitat molt simple. I al final, doncs tenim un sistema que produeix, que és obert i que té una diversitat complexa i superestable. L'esforç humà no és que desaparegui, sinó que passa, diguem-la, de la força bruta a la gestió intel·ligent. Aquesta gràfica ho il·lustra perfectament. Al principi, l'aportació d'energia, parlem de regar, protegir, construir, és màxima. Però a mesura que el sistema madura, aquesta aportació d'energia cau en picat. Què augmenta, en canvi? La necessitat de gestió intel·ligent, és a dir, decidir quan entren els animals, quan es fa una poda, quan es cull. Com dèiem abans, l'esforç humà no desapareix, senzillament es transforma. I aquí el tenim, l'objectiu assolit, el resultat final de tot aquest procés. I no és només un ecosistema maco i estable, que també, és que a més és econòmicament productiu, genera aliments, fusta, tota mena de productes de manera sostenible. I això crea un model que és alhora ecològicament sòlid i econòmicament viable. I tot això ens porta a una última reflexió, una pregunta final. El que s'ha mostrat aquí és un model a petita escala. Però, i si apliquéssim aquests mateixos principis de disseny evolutiu a una escala molt més gran? I si els nostres sistemes alimentaris poguessin, d'alguna manera, aprendre a créixer per si mateixos? És una pregunta potent, que convida a repensar de dalt a baix la nostra relació amb la terra i amb com produïm el nostre menjar.